Ara sí que comencem, Què tal, com esteu? I torno, benvingudes i benvinguts. Ara ja està, que us hem deixat molta estona aquí per conversar. Ara ja hem de començar perquè tenim moltes coses a dir-vos. Com us deia, bon dia, malgrat la pluja, sabeu que la necessitem molt, per tant, benvinguda sigui aquesta pluja que tenim avui pràcticament a tot Catalunya. Benvingudes i benvinguts a aquest acte de presentació d'aquest llibre, que és el testimoni de 20 anys de lluita i reivindicacions per unes pensions de viduïtat dignes de les dones del mocador verd. Avui us veig aquí, en tenim unes quantes, benvingudes a la vostra festa, podríem dir, no? Aquest verd que jo pensava és el verd esperança, com ens deien molt bé, no? Per això van triar aquest color, però jo diria que també és el verd de la resiliència, el verd de la tenacitat i el verd de la lluita infatigable d'aquestes dones. Si pensàveu que venia una presentació de llibre convencional, us heu equivocat. Us heu equivocat perquè d'entrada elles ja no són unes dones convencionals, no? I tampoc són políticament correctes, per tant no crec que aquesta presentació sigui tampoc políticament correcta. Per què? Doncs perquè elles parlen, vosaltres parleu, vaja, des del cor. Des del cor també i des de l'emoció, i el que més m'agrada a vosaltres és que no teniu filtres. Si alguna cosa bona té l'edat és que amb els anys ens fem més sàvies i més savis, però també perdem els filtres, aquests que no serveixen per massa res. Per això avui serà una presentació de llibre poc convencional, poc políticament correcta i sense filtres. Per tant, la cosa promet, hi haurà emocions fortes. I a més, parlem amb dues de les dones del mocador verd, una d'elles de les fundadores, que hi és des del començament de tot, i també parlarem amb altres dones i parlarem de quins temes, doncs molts dels temes que toquen aquesta reivindicació de les vídues i que van íntimament lligats al gènere femení, com són l'edatisme, la precarietat, la cura, la famosa doble jornada, la corresponsabilitat i també les violències masclistes. Avui aquestes dones invisibles, amb unes feines invisibles però imprescindibles per a la nostra societat, sou les protagonistes, sereu les protagonistes, i per això avui us acompanyen amigues, companyes, dones, homes de la ciutat de Barcelona, del districte, i també us han volgut acompanyar les institucions municipals que avui també volen celebrar amb totes vosaltres aquests 20 anys d'història de l'Associació Catalana pels Drets de les Dones. El primer en adreçar-nos aquest matí unes paraules serà el regidor d'Infància i Joventut, Persones Grans i Persones amb Discapacitat de l'Ajuntament de Barcelona i també president del Consell Assessor de la Gent Gran, Joan Ramon Riera Alemany. Endavant. Doncs ja que la cosa anava de ser políticament incorrecta, doncs intentaré... En primer lloc, donar-vos les gràcies i la benvinguda a totes i tots els que esteu aquí, perquè certament aquest llibre jo crec que és un llibre d'homenatge, però també és un llibre de posar en valor una lluita. Jo ara, si em permeteu, no em posaré ara a fer de regidor i a parlar de política i tal. Jo us puc explicar una mica la meva experiència personal. Jo vaig tenir la sort de créixer amb l'avi a casa, no? I com molts avis i nets, doncs jo vaig créixer amb l'avi a casa. Però per què vaig créixer amb l'avi a casa? Perquè la meva àvia crec que cobrava al canvi d'euros 200 i escaig euros. Clar, quan es va quedar viuda era materialment impossible pagar el lloguer, no? I tenir un projecte de vida. Conclusió que la meva mare o el meu pare ens va dir, escolta, vine a viure amb nosaltres. O sigui, en part, jo em congratulo d'haver crescut amb l'avi a casa. Vull dir, a mi em va enriquir moltíssim aquesta experiència, però no deixa de ser una injustícia que estàvem vivint als anys 80 i 90 en aquesta ciutat amb pensions de 200 i escaig euros,
de 300 i alguna cosa, que no donaven ni per pagar un lloguer de Barcelona. Vull dir, quan estic amb els joves, jo els dic que cobren de mitjana 918 euros, els joves amb les primeres feines i tal, i ja els dic que és poc. Aquí hi ha la Montse, que hem parlat alguna vegada. Vull dir, saludo tots els regidors i consellers que estan per aquí, aprofito, però clar, ja ens sembla poc parlar de 918 euros per les primeres feines dels joves, doncs situem-nos en la lògica de totes les homenatjades d'avui. Per tant, jo voldria subratllar aquesta lluita incansable, que certament s'han demostrat avenços, això és un fet material, s'han demostrat avenços, però encara falta per arribar a la plena equitat, diguem, de viure l'envelliment si ets home o si ets dona. Encara és diferent, encara és diferent si ets dona. I jo crec que això, vaja, vosaltres, i em dirigeixo a vosaltres, lidereu una lluita que, deixem-ho dir, que és incansable, que, vaja, tots els que som activistes n'hem d'aprendre molt, de totes vosaltres, n'hem d'aprendre molt, perquè la vostra persistència, la vostra lluita ha fet avenços substancials, però encara és viva, encara és vigent. Vull dir, avui no estem homenatjant amb aquest llibre uns amics, unes amigues, unes companyes que van lluitar per nosaltres fa molts anys. No. Avui estem homenatjant a unes persones que encara avui estan lluitant, que encara avui estan plantant cara per aconseguir unes pensions de viudetat dignes. Que, vaja, jo crec que és un element, vaja, jo crec que ja és prou greu, diguem, no haver estat, haver viscut en una estructura social i familiar que no t'hagi permès un projecte de vida laboral autònom, com ara, que hi ha moltes dones ja que s'insereixen al món laboral i que viuen altres desigualtats, no d'allò, però són altres batalles, altres desigualtats. Vull dir, ja és prou greu el fet de no haver cotitzat, ho dic així, ras i curt, ja és prou greu el fet de no haver cotitzat com perquè a sobre, quan estàs ja en el moment de la vellesa, visquis una segona discriminació afegida. I és per això que jo, des del meu punt de vista, val molt la pena, i felicito també a tots els membres del Consell Assessor de la Gent Gran que han tingut la iniciativa de tirar endavant aquesta publicació que, deixem-ho dir, val la pena llegir els manifestos. Jo ahir a la tarda el vaig estar fullejant i val molt la pena veure com el discurs també va evolucionant, perquè clar, són molts anys, són molts manifestos els que hi ha aquí, i el discurs també es va modulant, va evolucionant cap a les noves realitats. Vull dir que sou persones també connectades amb la realitat material d'avui, que no és una reivindicació antiga, sinó que és una reivindicació que és viva, i això valdria la pena subratllar-ho. Per tant, res més, escolta, moltíssimes felicitats i moltes gràcies pel llibre, perquè el llegirem amb moltíssima atenció. Moltes mercès. Moltes gràcies. Joana Monriera Alemany, regidor que parlava de la seva àvia. Jo, quantes àvies, quants hem tingut àvies a casa amb aquestes circumstàncies, treballadores incansables de tota la vida, fins i tot van treballar a llocs on, diguéssim, no les van assegurar i no estaven regulades i després no tenien res més que el SOVI o la pensió de viudetat que els quedava. En el llibre, que com deia molt bé el regidor, hi ha un recull dels manifestos, hi ha un pròleg de la Mònica Terribas, que us convido a llegir-lo perquè està molt bé. La Mònica Terribas, que és una dona combativa, explica en aquest pròleg fantàstic, ella posa nom a aquesta feina invisible de tantes dones, aquesta doble jornada in eternum que han fet tantes de les dones que avui ens acompanyeu aquí. I deia, mira, per quan hagin d'anar a fer paperassa a les finestretes de l'administració i perquè tristament hagin quedat vídues, diu, quan us preguntin quina és la vostra feina o quina ha sigut la vostra ocupació, heu de contestar constructores d'espais de producció i convivència. Amb seguretat, a més, podeu aplaudir. És veritat, això és el que diu la Mònica Terribas
I a més diu, i per si us pregunten més coses, més detalls, el senyor o senyora de la finestreta, ella explica molt bé quines són les condicions d'aquest contracte del qual han gaudit durant tota la seva vida laboral. Les condicions de les constructores d'espais de producció i convivència del contracte, diu, és un contracte poc o mal definit, però en tot cas és indefinit. Flexibilitat absoluta, disponibilitat total, sense cobertura per baixes, ni substitucions, ni hores extres, ni disposició per dies d'afers personals. Ho ha clavat, no? Sí, no? I tant. Jo estic convençuda que la presidenta del districte de Sant Andreu, la Montserrat Benedí, que avui ens acompanya, està al 100% d'acord amb aquesta descripció que en fa la Mònica Terribas en aquest pròleg. Ja pot pujar i ens pot acompanyar també. Un aplaudiment, que es noti aquesta energia matinera. Endavant, Montserrat. Moltes gràcies i sí, totalment d'acord amb el que diu la Mònica Terribas. I com a regidora presidenta del districte de Sant Andreu i en nom de totes les conselleres que avui ens acompanyen aquí, també de la regidora executiva, la Lucía Martín, que no ha pogut ser-hi, us dono la benvinguda a la Biblioteca Ignasi Iglesias i també al poble de Sant Andreu, per les que no ho sou. Bé, a mi aquesta presentació del llibre em fa una especial il·lusió. Jo coneixo a les dones del Mocador Verd des de fa molts anys i sé de la seva lluita incansable, del ser políticament correcta, cosa amb la que coincidim bastant vosaltres i jo mateixa, i de fer visible allò que per tantes i tantes persones és i ha estat invisible, que són els drets de les dones i en aquest cas els drets a tenir accés a unes pensions de viudetat dignes. Perquè no tenir accés a aquestes pensions de viudetat dignes també és violència masclista. És una d'aquelles violències masclistes que ens atenalla a les dones, la violència econòmica. Per tant, cada dia hem de fer visible totes aquelles discriminacions que patim les dones pel fet de ser-ho. Les violències masclistes, la violència econòmica, la violència psicològica, la violència institucional, la violència obstètrica, tantes i tantes violències que ens acompanyen al llarg de la nostra vida. I algunes de nosaltres ens podem considerar privilegiades perquè és evident que patim discriminacions, però no patim tantes discriminacions com altres dones, com les dones grans, com les dones migrades, com les dones gitanes, com les dones joves, com tantes i tantes dones que també formen part d'aquesta societat i a les que cada dia els hi hem d'agrair tot allò que ens permeten fer a d'altres dones. Jo el dia del 8 de març recordava a les dones migrades que es fan càrrec de la cura de les nostres persones grans, de les nostres persones dependents, de les nostres criatures, perquè d'altres dones hagin pogut intentar trencar el sostre de vidre. Les mares, les àvies, que també ens han permès i ens permeten a moltes dones poder anar als nostres llocs de feina perquè es fan càrrec dels nostres infants, i deixen de banda la seva vida i la seva autonomia personal per criar a unes personetes que potser no els hi toca criar perquè el que els hi tocaria és malcriar-les. Per tant, moltes gràcies per fer visible tot allò que és invisible. I a mi m'agradaria acabar amb un manifest d'aquest fantàstic recorregut que, com deia el regidor, no és un homenatge només, ni un reconeixement tampoc, és posar en valor tot allò que vosaltres esteu fent cada dia des de fa 20 anys, cada 25 de cada mes a la plaça Sant Jaume, manifestant-vos, plogui, nevi o faci sol. I m'agradaria llegir un manifest del 25 de març del 2019 que diu així: aquest mes de març hem celebrat com cada any el Dia de la Dona, que en realitat tindria que ser tots els dies de l'any. Però per la nostra associació ha resultat un mes trist. El dia 14 ens ha deixat la que va ser la promotora de tot el moviment. Ha mort na Pilar Mora, una gran dona, que va iniciar una campanya que, ajudada per al que era el seu marit, en Pere Fernández, i per moltes persones que s'hi van afegir, va aconseguir portar més de 700.000 signatures al Congreso dels Diputats a Madrid
demanant que la pensió de viudetat fos del 100% del que cobrava el marit. D'allò han passat més de 20 anys. I des d'aleshores, el 25 de cada mes, les dones que formem l'Associació Ciutadana pels Drets de les Dones, que ella va fundar, ens manifestem a la plaça de Sant Jaume per seguir lluitant per unes pensions dignes. No hem assolit el 100% com demanàvem, però en alguns casos ja estan cobrant el 60%. Gràcies, Pilar. Per això avui, recordant a la nostra Pilar, ens trobem en aquesta plaça i tornem a cridar el nostre lema. Volem pensions dignes, no demanem caritat. Un record també a la Pilar Mora i a la seva parella i a totes aquestes dones que avui porteu el mocador verd i d'altres que no el porten però que també estan en aquesta lluita. Moltes, moltes gràcies i escolteu, visca, visca, visca la lluita feminista. Moltes gràcies. Montserrat Benedí, presidenta. I gràcies també al Consell Assessor de la Gent Gran per organitzar aquest acte en el 30è aniversari de la seva Constitució. Gràcies. Moltes gràcies. La Joana Torroella, que l'estic veient, està ben emocionada quan hem arribat que plovia. Dic, ostres, quin temps, com plou, no? I deia, això segur que són les llàgrimes de la Pilar, perquè avui no pot ser aquí. Deia emocionada la Joana, doncs d'alguna manera aquesta pluja i aquest record també de la presidenta del districte la fa ben present avui aquí en aquest acte. Ens acompanya també la consellera del districte de Sant Andreu, la Sònia Amable Abellan Carretero, que ja pot pujar. Un aplaudiment també per ella, que també ha volgut estar present en aquest acte que com dèiem, és molt més que un acte d'homenatge i reconeixement. Endavant. Bon dia a tothom, moltes gràcies per convidar-nos. La veritat és que, entre d'altres coses, jo hi ha una cosa que li agraeixo a aquestes dones del mocador verd, perquè jo fins ara acompanyava cada dilluns en aquelles manifestacions en les que demanen unes pensions dignes i que estiguin arrelades a una llei que realment no toqui mai les pensions i que asseguri que aquestes pensions es duraran en el temps. I gràcies per la vostra lluita, perquè jo, de gran, vull ser pensionista. Llavors, aquest mes de març, del 8M, Dia Internacional de les Dones, al districte hem tingut moltíssimes activitats, tallers, taules rodones, amb l'objectiu de qüestionar les desigualtats que el sistema patriarcal ens imposa i ens impedeix la igualtat real, així com l'establiment d'una societat justa. Enguany, el tema a visibilitzar és l'economia feminista, que visibilitza l'escassa o la nul·la remuneració que reben les feines fetes tradicionalment per les dones, com és les cures o el treball de caire social. Justament, una conseqüència de la vida entregada a aquestes cures sense remuneració és la vulnerabilitat econòmica en les que es troben les vídues amb una pensió ínfima en què empenta només cap a la precarietat. Una vida dedicada a ser el pilar de les nostres famílies. Mereix la retribució que li pertoca per la tasca essencial com és cuidar de la família. Sense aquestes dones, que han garantit la pervivència de generacions i generacions de famílies de classe treballadora, el sistema productiu mai hauria assolit els índexs de creixement que coneixem en l'actualitat. Avui tenim l'honor de conèixer a les dones del mocador verd i la seva lluita per unes pensions de viudetat dignes. I com elles diuen, dignificar les pensions és una qüestió de justícia de gènere. La dependència de moltes dones grans d'una pensió de viudetat insuficient és conseqüència de la invisibilitat de l'aportació de les tasques reproductives no remunerades que les dones fan durant tota la vida. Gràcies, gràcies, gràcies per compartir el vostre coneixement i guiar el nostre camí amb la vostra lluita. Infinites gràcies, molta sort amb aquest llibre. És impressionant tenir aquest testic de manifest que heu fet durant aquests 20 anys perquè sou per nosaltres una guia del que hem de fer per seguir lluitant, per tenir no només les pensions de viudetat, sinó les pensions per a les dones equiparades a les dels homes, que encara estem al segle XXI i no les tenim. Moltes gràcies per la vostra lluita. Moltes gràcies a la consellera de districte. Gairebé 140 anys. El Fòrum de Davos diu que això de la igualtat real, no sobre el paper, entre homes i dones,
crec que és el telèfon d'una de les nostres dones del mocador verd. Silenciem els mòbils, ja sé que costa de vegades de pensar-hi, però si podeu silencieu-vos, no l'apagueu, doncs això, aquesta igualtat real trigarà gairebé 140 anys, malgrat que està demostrat que quan els homes i les dones anem plegats i els equips són mixtes, són més rendibles i funcionen més. Imagineu-vos si la cosa no anés així, quan trigaríem. Mireu, l'Associació Ciutadana pels Drets de les Dones forma part del Consell Assessor de la Gent Gran de Barcelona, que també evidentment fa seva la seva reivindicació i la seva lluita per aquestes pensions dignes de viduïtat. Per això avui, després de 2 anys d'espera, perquè recordem que fa 2 anys que s'hauria d'haver fet això, però escolteu, no ens esperàvem tampoc una pandèmia mundial, és que ens passen coses que de vegades sembla més una sèrie de Netflix que no pas la vida real el que ens ha passat. Tot plegat ha fet que es retardés un parell d'anys, però ja som aquí, per tant no es volien perdre tampoc la gent del Consell aquesta celebració d'aquest 20è aniversari. Avui ens acompanyen en Juan Martínez León, que és el vicepresident associatiu del Consell Assessor de la Gent Gran de Barcelona, i la Carme Andreu Mestres, que és membre del Consell Assessor. Ja podeu pujar, endavant, un aplaudiment també per ells. Som-hi. Bon dia, president, regidor, regidores, consellers, conselleres i els altres consellers del Consell i altres persones, amics i amigues. Avui és un dia de sort per nosaltres, és un dia d'allò que en diuen d'enhorabona, a més perquè es trobem per celebrar coses, no per discutir o demanar coses, sinó per celebrar una cosa molt important, que són aquest munt d'anys que porten. Voleu que es comenci més? Ara. Les noves tecnologies a vegades van a la bretxa digital d'una altra manera. Bé, regidor, president, regidora, consellers, conselleres, amics, amigues, avui és un dia d'enhorabona pel propi Consell. És un dia perquè no solament venim a discutir o a demanar coses, venim a agrair, venim a felicitar a un grup de persones que porten molts anys lluitant. Hi ha 3 coses de les que s'han dit. Una parlem de lo políticamente correcto. No, elles han fet políticament correcte el que tenien que fer, que era demanar els seus drets. Si les administracions no els feien cas, elles tenien que sortir. I per mi això és ser políticament correcte. Lo incorrecte és que no facin cas a aquestes propostes i a aquestes coses que es demanen. Tenim que agrair la visibilitat del treball de les dones, del treball de les vídues. I jo, a més, vull agrair una cosa més, que és que elles no solament han estat demanant per les vídues, han estat treballant junt amb el Consell, han estat treballant el dia 1 de cada mes d'octubre, nosaltres a la plaça Sant Jaume també, per demanar el Dia Internacional de les Persones Grans. Han estat parlant i han estat discutint amb tot el Consell i a totes les persones, no solament de les pensions, sinó de la vida digna de les persones grans, i especialment les dones. Això us tenim que agrair i us tenim que fer. A mi em queda encara i tot, em queda allò que diuen una espinita clavada. Portem més de 3 anys, volem fer aquesta situació, volem preparar aquest llibre, volem fer aquest homenatge a aquestes persones, mentrestant ja falten algunes. I això ho tenim que tenir molt en compte per elles. Però a més, portem més de 3 anys intentant demanar que li donin la medalla d'or de la ciutat. Per diferents raons van com van les coses. Us demano perdó perquè si no hem fet prou perquè ho tingueu, però que continuarem lluitant per això. I ara, com parlem de dones, i són dones les que esteu parlant, jo deixaré a la Carme que sigui ella la que faci la resta de la presentació. Molt bé, moltes gràcies. Endavant, Carme. Moltes gràcies. Bé, des del Consell Assessor de la Gent Gran de Barcelona hem defensat sempre les reivindicacions sobre les pensions de viudetat de l'Associació Ciutadana pels Drets de les Dones, que per cert és entitat membre del Consell. Les hem inclòs en les convencions de les veus de les persones grans que impulsen cada 4 anys i també les hem traslladat als Congressos Nacionals de Persones Grans de Catalunya i als Congressos Estatals de Persones Grans. Tal com es deia en el darrer Congrés Nacional, les conquestes socials
Les transformacions de la societat són processos que requereixen temps, insistència i esforç, tant individual com col·lectiu. Això és el que fan des de fa 20 anys les dones del Mocador Verd, tot i l'escassetat de recursos i l'edat avançada de moltes d'elles, dedicant incansables tot el temps del món a reclamar uns drets que haurien de tenir garantits, considerant-se amb altres col·lectius, es coordinen i busquen cada dia i per tot arreu el suport i les signatures que tanta gent els hi fa possible. Amb la seva pressió han aconseguit millores a les pensions de viudetat, com ara poden rebre les parelles de fet, l'increment de la base pel seu càlcul o la compatibilitat amb la pensió del SOVI, així com l'increment del 40 al 60% del percentatge a aplicar per determinar la quantia de la pensió. Tanmateix, malauradament, les administracions sovint no els hi han posat fàcil, més aviat al contrari, però encara queda camí per recórrer per assolir del tot els objectius. Per això, cal que donem tot el suport a la lluita de les dones del Mocador Verd. Com diu la tinenta a l'inici del llibre, dignificar les pensions és una qüestió de justícia de gènere. És un clar exemple de com es segueix discriminant per gènere, per edat i per la situació socioeconòmica, i cal posar totes les eines per fer-hi front. Des del CAC farem tot el possible per contribuir a acabar amb aquest maltractament, perquè el que es demana, com diuen les dones de l'associació, no és caritat, són drets i dignitat. És que aquest Consell se sent honorat i agraït de tenir unes companyes com vosaltres, icones d'una reivindicació constant que dona veu a la dona pensionista de la nostra societat. I és que no parlem de 4 dies, parlem de fa 20 anys que manteniu la vostra lluita silenciosa el 25 de cada mes a la plaça de Sant Jaume. No en va, vau escollir el color verd, com deia la presentadora, que entre d'altres representa l'harmonia, l'estabilitat i la resistència. Quantes, però, quantes encara són les dones que després d'haver treballat de manera incansable a casa seva o fora d'ella, sense descuidar mai el seu compromís amb la família i l'entorn, ara es troben en plena precarietat. Per sort, sou vosaltres les que no defalliu i seguiu reivindicant els nostres drets per aconseguir unes pensions dignes. Perdó, gràcies, no ho havíem preparat, però vull donar-les les gràcies de manera personal i més ajustada. Gràcies pel vostre esforç i la vostra constància. Moltes i moltíssimes gràcies a totes. Moltes gràcies a la Carme Andreu i en Juan Martínez. Gràcies. Dóna'm el micròfon perquè ara el repartirem. Ara comencem el que seria aquesta taula rodona debat que farem amb algunes de les protagonistes d'aquest llibre, amb aquestes dones del Mocador Verd i també amb altres dones vinculades al districte i amb les quals parlarem de moltes coses. Us convido a pujar a l'escenari per la porta aquella, no pugeu pel dret, perquè la Joana, que no ha vist la rampa, diu, home, encara potser pujaria, deia, la Joana, que als seus 84 anys es veia en cor de pujar a l'escenari d'un cop de peu. La Joana Torroella Ventura, que és membre fundadora de l'Associació Ciutadana pels Drets de les Dones, ja podeu venir, Joana aquí al meu costat, l'acompanya l'Antònia Hernández González, compta amb els cables, que també és membre de l'associació, al costat de la Joana,
Ens acompanya també la Isabel Caballero Ortiz. Ja pots pujar, també Isabel, usuària del casal de gent gran Bascònia del districte de Sant Andreu. I la Rosa també, la Rosa Bové Ferrer, membre de l'entitat Mirada de Dones de la Sagrera, que forma part també del Consell de Dones del districte de Sant Andreu. Fixeu-vos que diem els segons cognoms de tothom, és el cognom matern. Jo ja fa molts anys que procuro a tots els actes que presento, ja que sóc una dona pública i que som molt poques, que dic els cognoms materns, perquè per això, per què no els hem de dir? Els diem, fins i tot el meu, que tinc el primer compost i és llarguíssim. I també el dic, perquè el cognom de la meva mare és Bonfill, a part que és molt bonic, ha estat molts anys silenciat. Per tant, avui hem procurat dir els cognoms materns de tots i totes els que heu pujat a aquest escenari. Com estem? Us podeu treure la mascareta, que així us veiem la cara, estem amb distància, estem ja ben posades. Mireu, hem repartit aquesta taula en blocs, ara veureu, el primer es diu això una mica, no? Quina és la vostra història? Expliqueu-nos una mica qui sou i quina és aquesta història que volem conèixer. Joana, 84 anys, aviat has dit, Sí, diu que sí. Joana, mira, posa't el micro així com si fossis una cantant, com si fossis la Rosalia. Ara et sentim perfectament. Oi, que bé, la Rosalia. Ets una motomami. Aquí en tenim una motomami important. Joana, tu vares deixar de treballar cobrant, hem de dir treballar cobrant, s'entén? Perquè a casa sempre treballen aquestes dones. Quan vas tenir el teu primer fill? Sí, vaig deixar de treballar llavors quan va néixer el meu primer fill. Però va resultar que només s'havien apuntat la primera casa que vaig treballar, que era quan vaig ser d'aprenenta dels 14 anys. Quan vaig voler cobrar el sobi, no arribava. No arribaven les hores i llavors em vaig quedar sense sobi. Clar, jo abans vull dir una cosa, que aquí estic molt contenta de vindre, veig moltes cares molt conegudes i saludo que aquí també tenim les filles de la Pilar i el Pere, que amb molt d'honor han vingut a veure el que feien perquè els seus pares van treballar molt. Jo recordo molt a la Pilar, al Pere, i quan heu parlat d'ells m'he emocionat una mica. Ja t'he vist. Els filles de la Pilar i en Pere, us podeu aixecar un moment, un aplaudiment en nom dels vostres pares, lluitadors. Avui és el vostre dia també. Joana, el que comentaves, el que passa a moltes dones, feines que has fet que no s'han reconegut, no vas poder cobrar el sou, però és que la Joana no va tenir només una criatura. Quantes en vas tenir? 7. 7. I no només, no, és que esclar, és un detall important, però no només vas pujar 7 criatures, sinó que vas tenir cura dels 4 avis. Sí, els avis, com aquell qui diu, quan van ser un temps que els tenies que cuidar, van estar amb nosaltres. Uns estaven a casa seva, però cuidàvem, diguéssim, van passar sort que tenim una família que són molt unides i llavors vam poder-ho fer. Però esclar, la meva vida va ser treballar, criar fills i cuidar gent gran. I llavors no em queixo, perquè vaig tindre una vida com totes les dones, que em van dir, tu no has treballat mai. Dic, no, el que no he deixat mai el davantal. Dic, perquè quan marxàvem a l'estiu a fora, sabeu què feia? Anàvem a Montblanc, que hi havia els altres avis, jo arribava, treia la jaqueta, agafava el cistell i m'anava a comprar. I això eren les meves vacances, que sí, que ells ho disfrutaven, però la dona agafa una casa i se'n va a una altra. Però no fa vacances. Ara m'has fet pensar en la meva àvia i la meva mare, que deia, això no són vacances, són macances. Sí. Macances perquè realment és el que tu comentaves. Joana, tu explicaves que un cop vas quedar vídua, la Joana, la trobada prèvia que vam fer per preparar tot això, que ens ho vam passar molt bé, vam tenir una llarga conversa, dir, escolta'm, jo primer plorava pel meu marit, però quan vaig cobrar la primera pensió de viduïtat vaig deixar de plorar de cop, perquè vaig quedar esparverada pensant com carai ho faré, no? Com ho faré amb aquesta misèria? Quan reps la pensió que cobraràs, clar, el primer mes, entre que has perdut el marit, plores. Sempre, quan són jo soc d'un caràcter que no
ploro a la meva manera, però no cal anar a explicar, ai, que se m'ha mort, no. Però quan veus el que cobres, penses, com ho faré? Sort que la meva família és molt maca i així ens vam poder tirar endavant. Perquè, esclar, llavors, com es va fer? Em van dir, mare, tu no et preocupis, nosaltres sempre serem amb tu. Nosaltres per treballar anem al restaurant. Què fem? Venim a casa teva. Em van donar més feina, no us penseu que... Però així ens ho vam poder solucionar i així ens vam anar. Amb tot això, quan vaig quedar viuda, va ser quan la Pilar em va dir ara vens amb mi. I això em va anar molt bé, que va ser a l'any 97, va ser 3 anys de lluita buscant les firmes i llavors el 2000 va ser quan vam anar a Madrid. Joana, espera't, després en parlem. Bueno, Després en parlem. No, per això dels teus... Allò quan No, per això dic, espera't, que això és la segona part. Però t'has deixat una cosa important. Els teus fills van dir, vare, no anirem al restaurant, vindrem a casa, però pagant. Van muntar Home, la clar. pensió en Juanita. Sí. I venien, en comptes d'anar al restaurant, venien a casa. Home, i clar. t'ajudaven, evidentment, econòmicament. Exacte, no? econòmicament, I sí. tant. Després va ser una altra cosa, que em ve el meu marit, i em diu, ai, el meu marit, pobre Anton, me'n recordo de tu. Em ve el meu fill i em diu, mare, t'has de fer autònom. Dic jo, escolta, no em prens el pèl. Jo tenia 60 anys, però com que el negoci que tenia el meu marit em va passar a mi, així que el que cobrava de pensió s'anaven els autònoms. I quan jo vaig tindre 65 anys vaig dir, prou, no dono més cèntims, perquè no he pogut cobrar, no us penseu que pugui cobrar pensió, perquè un que no feien els anys, doncs bueno, vaig regalar aquests diners per... Bueno, ja no podem dir res als polítics. Escolta, Joana, tu pots dir el que et doni la gana, només faltaria, tu has ben guanyat. Amb el permís del regidor, que també ha decidit que ell tampoc avui era políticament correcte. Al costat hi ha l'Antònia Hernández, l'Antònia té 74 anys, avui diré l'edat de totes, ja ho vam pactar, vull dir que ho dic perquè m'ho deixen dir. Jo en tinc 49, també diré la meva, perquè també m'afegeixo el tema. Antònia, explica'm una mica quina és la teva història. Tu treballaves de delineant, expliques que vares passar de ser, i ho deia així, vaig passar de ser l'empleada del mes, sabeu allò, la ideal, la que tothom volia, a passar a fer les pitjors feines quan vas tornar precisament de la baixa de maternitat. La baixa de maternitat. Quan vaig tenir el meu fill, vaig plegar per lo normal, la baixa, i quan vaig tornar em vaig trobar com si no fos ningú. O sigui, em feien el que ara diuen el bullying, doncs això, inclús els companys de feina m'ho deien, si és que no ens ho expliquem, si abans et posaven pels núvols, et teníem quasi enveja. Acosta't una mica més. Sí, et tenien quasi enveja i en canvi tot ho feia malament, de fet em vaig posar tan malalta, es pot dir, que vaig demanar l'excedència i després ja no vaig tornar. No vas tornar, vas quedar a casa teva amb el teu fill, però feies feinetes a casa. Això també és molt de les dones que procuren complementar. Al ser delineant m'enviaven feines que jo les feia a casa, tenia el meu taulell, de quan havia estudiat encara el tenia, i feia les feines, feia els dibuixos, planos, coses que ara es fan amb molta facilitat, però que llavors teníem de fer, un foli el teníem de fer amb un full molt gran, amb lletra gran, tot cosetes d'aquestes que anava fent. Però una vegada em va trucar un senyor per donar-me una feina, mira que m'han parlat de tu, sí. Tu treballaves al maquinista, no? Sí. Que coneixies el senyor tal? Sí. Ja no em va... Es veu que va parlar amb el senyor tal i li va parlar tan malament de mi que no va ser més. Tot això encara ara passa, sortien dades aquesta setmana de l'associació Jo no renuncio, que ve del Club de les Males Madres, una enquesta a milers de dones a través de les seves xarxes socials que deien que gairebé el 60%
de les dones quan tornaven d'una baixa de maternitat veien això, diferències, minvat el seu sou, la seva categoria, relegades, maltractades, vull dir, encara ara, ella ens està parlant de molts anys i aquesta pel·lícula encara ara és la mateixa. Antònia, quedes vídua i quina pensió cobres? Explica'ns com quedes amb tot plegat. Jo m'agradaria més explicar la diferència tan gran que hi ha com castiguen a les vídues. Si ara visqués el meu marit, ell cobraria 1.500 euros i jo estaria cobrant el mínim de jubilació, cobraria uns 700, viuria amb la mar de bé. Però com que no tinc marit, cobro la meitat d'ell, o sigui, ara ha arribat als 800 euros, i de la meva jubilació cobro ara 200 euros. 200 euros. Quan em vaig quedar viuda ni arribava. Ara, aquest any ja l'han pujat una mica i cobro 200 euros. O sigui que és menys de la meitat del que cobrava estant ell viu. I en canvi les despeses són les mateixes. I ara tenim a sobre que han pujat, gràcies a la lluita, fins al 60% de la base reguladora del marit és el 60%, el qual ha representat per les viudes molt bé. Però les que cobrem una pensió per petita que sigui, jo són 200 i les que cobren el SOVI que els hi deixen també sobre 300, n'hi ha moltes, doncs aquestes no tenim dret al 60%. Teniu dret que és el 52%, El que 52 comentaves, com fa no? molts anys. En canvi, si tens rendes sí que pots cobrar el 60%, cosa que tampoc s'entén massa. Si tens rentes de capital, hi ha un topall de 7.000 euros a l'any, i ja el voldria jo, aquest topall. O sigui que això és el que demanem. Ara és el que més reivindiquem, és la nostra lluita. Gràcies, Antònia, per fer-nos una pinzellada de la seva situació. Al costat hi ha l'Isabel Caballero. L'Isabel té 65 anys, ja en tens 65 o 65? La Isabel ens explicarà la història de la seva mare, la història de la seva mare que lliga, és semblant a la història de les dones del mocador verd i que és una història crua, dura, perquè la teva mare ens explicaves que va quedar vídua quan tenia només 43 anys, amb 4 fills per posat, tu eres la petita dels 4 germans, i cobrava només la pensió de viduïtat. T'explicaves, explica'ns, què és el que havia de fer la teva mare per poder-vos tirar tots endavant? Bueno, aquesta pensió estava per sota del lloguer que pagava. Clar, amb aquesta pensió i amb 4 fills s'ha tirat endavant treballant. Es va posar a treballar en una fàbrica d'embotits d'aquí de Sant Andreu, 10-12 hores diàries, de dilluns a divendres fins dissabte al migdia, amb unes condicions precàries, no el següent, no estava assegurada, cap de les dones que treballaven allà ho estaven. Els homes sí. Els homes sí. I cobraven més. I cobraven més. I a més, si ella li pagaven per hores, i recordo que li pagaven el dissabte al migdia, el de tota la setmana, amb un sobret marró, si ella un dia anava al metge, si ella un dia tenia una reunió del col·le, o aquell dissabte al costat li descomptaven aquella mitja hora, aquelles 2 hores, aquelles 3 hores. Clar, ella va estar molts anys amb aquesta fàbrica tirant endavant a la família perquè amb la pensió no tenia ni pel lloguer del pis. Tots aquests anys que ella va treballar allà són invisibles. No costaven a cap puesto. I a part, els diumenges s'aprofitava per fer la neteja de la casa, per estar amb els fills, per... El doble jornal. Tu comentaves que la mare s'anava a les 7 del matí de casa i tornava a les 9 de la nit. Recordo que comentaves les durícies que tenia les mans la teva mare. Sí, clar, i a més era una fàbrica que jo algun dissabte quan no tenia col·le l'anava a buscar i ho recordo perfectament. A l'estiu feia una calor horrible perquè no hi havia ventilació, a l'hivern una humitat perquè el terra era mullat, elles anaven en botes que podien relliscar i com a mínim trencar-se una cama. Era horrorós. Es canviaven en una habitació superpetita sense rentar-se i és el que hi havia. Però és que la meva mare, quan vivíem en família, que encara vivia el meu pare,
després d'estar tot el dia amb els nens, la família, per les nits, seguia treballant a casa per ajudar a l'economia familiar. I jo la recordo com es quedava escoltant la ràdio i amb una llumeta a sobre taula, fins a les 2 i les 3 del matí es quedava retallant matellines, fent corbates. Tot això feia una entrega un dia a la setmana i també era invisible. Con la qual tots els anys que ella va treballar, tots entre estant en família per ajudar i quan era vídua, això no ho ha vist a cap puesto. La Isabel, hi ha algú que comenta, suposo que quan ha dit del sobremarrón, he vist que moltes recordàveu el sobremarrón, el que deia fer feines a casa, cosir, retallar, de matinada, quan ja s'havia fet el jornal de casa. Aquests comentaris són de moltes de les dones que esteu aquí, que suposo que recordeu aquests episodis. Isabel, gràcies per donar-nos el testimoni de la història de la seva mare, una com tantes d'altres dones invisibles que no han deixat de treballar mai. La Rosa Bové té 71 anys. Rosa, benvinguda. Gràcies, Rosa, bon dia. no estic gaire acostumada a xerrar. Imagina que estàs al menjador de casa teva, que de fet avui estem en família aquí conversant. No sé si cabrien, Rosa, vosaltres, a motiu d'aquest 8M, des de l'associació Mirada de Dona de la Sagrera, vau decidir preguntar a les dones, a algunes dones, sobre certs aspectes relacionats amb la cura i també amb aquesta doble jornada que avui parlem aquí, que fem les dones, i sobre si s'hauria de cobrar o no per fer aquesta feina, i us vareu endur alguna sorpresa. Jo ara et dic sense spoiler, perquè ara veurem el vídeo, parles ara i després del vídeo. Et va sobtar les respostes a tot plegat? Sí, a veure, no la majoria, però sí que hi ha algun cas que dona una mica l'arrelat que tenim les dones, sobretot les dones, l'arrelat que tenim al paper. Nosaltres vam fer aquest vídeo basant-nos en una performance que es va fer el 2009, amb la qual van escenificar unes quantes dones al paper i dèiem que ser mestressa de casa també és ser dona treballadora. Doncs fem una cosa, ara veurem aquest vídeo que dura res 3 minutets, veurem aquesta performance un trosset accelerada i després veurem aquestes 4 preguntes, crec que són 4 preguntes amb les respostes i al final ho comentem, segur que us sobta també. Vinga, anem a donar-li play al vídeo. A veure si ho he fet bé. M'han dit, és el botó de l'esquerra? No. És el botó de la dreta? No. Molt bé. A veure si algú em ve a ajudar, perquè no vull desprogramar res del que hi ha aquí. Ara venen, Ja pots venir, Carla. Jo he fet el que m'has dit. Ah, a sobre el vídeo? 2 vegades, ja ho he fet? Vine tu, escolta'm. Això és llei de Murphy, abans ho hem provat, tot va bé, ja ho sabeu. Ara sort que amb la Covid tots ens hem acostumat que la tecnologia ens fa coses de... Molt bé, veus? Gràcies, Carla. Qui ha estat la persona encarregada de les cures de la llar i de la família? Jo mateix. Jo. La meva mare. Jo. Sempre he sigut jo. La meva mare. Jo. Sempre jo. Com vivies el fet de ser la principal cuidadora? En normalitat. Que és lo normal de la vida. S'esperava de mi. Amb molta responsabilitat. No tenia altre remei. Ho trobava just.
Bueno, era bastant dur perquè estava sola. Pues vaig haver de deixar la feina per dedicar-me a la casa. Doncs combinant-m'ho com podia. Molt agobiada. Quan era jove, t'havies plantejat alguna vegada que la tasca de cuidadora hauria de ser remunerada? No. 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 Sí. No. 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 En aquell moment no. No. No m'ho havia plantejat mai. No. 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 No m'ho vaig plantejar mai. Sí. I tant. No. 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 Ni pensament. No. Vist amb la perspectiva actual, creus que el treball de cura hauria de ser remunerat? Penso que es tindria que pagar. No. Sí. Sí. No. Sí. Esclar que sí. Sí. Penso que ara sí. No. Sí. No ho sé. Sí. Sí. Sí, sí. Crec que sí. Ara m'ho plantejo d'una manera molt diferent. Segur. Pues crec que sí. Sí. Si tu família no. Això espero, perquè cada dia estem més vellets. Sí. I ara, com t'ho planteges? Sé que ara hi ha altres possibilitats que abans, però ara mateix jo donar la solució com fer-ho, francament no ho sé. Ara, quasi que el que me'n plantejo és que algú tindrà que cuidar d'aquí un temps. Bueno, espero que a mi també em cuidin i bé. Pues que el dia que m'hagin de cuidar a mi tindré que pagar. Que a mesura que em faci gran hauré de pagar algú. Assumeixen moltes d'elles, que hauran de pagar perquè les cuidin. Sí, Elles sí, que han aquesta estat és la tota realitat. la vida cuidant, no? I algunes no, poquetes per això, consideren que no s'hauria de pagar aquesta feina. Potser també són les dones més grans, aquest pes dels estereotips, Rosa, també es nota Sí, molt. es nota molt. Però sobretot n'hi ha una contesta que a mi m'ha cridat molt l'atenció, que és el fet de que deia no, que si és família no. És a dir, és com si toqués el fet de que, a veure, amb tot el respecte cap a la contesta, no? Però és com si és de la família, és a dir, una filla que tingui, perquè en aquest cas, suposant que tingui fill i filla, serà segurament la dona la que s'encarregarà de tindre la cura d'ella, doncs si és família no li toca cobrar, no té aquest pensament de que té que cobrar, no pensa en les seves vacances, no pensa en la seva jubilació. I jo penso que ho tenim tan arrelat amb la cultura nostra, que és difícil de treure, molt difícil. Fixeu-vos que les primeres respostes eren enèrgiques. Qui té cura a casa? Jo. Algunes deien la mare, però era com això que deies, no? Ja ho portem de sèrie, aquest pes tan gran d'aquests estereotips de gènere que encara ara, encara avui dia pesen i molt quan parlem d'educació i de tants i tants àmbits. Escolteu, iniciem el bloc 2, a veure si em fa cas això. Perfecte, parlem del llibre, parlem d'aquests 20 anys i en parlem amb la Joana, que ella estava a la gènesi de tot plegat. Joan, ara sí, ara ja et deixo parlar de tot allò que volies parlar abans, que espera't que ara en parlarem. Joana, tot comença, com tu ens deies molt bé fa res un momentet, l'any 97, quan la Pilar Mora, que avui està molt present aquí amb nosaltres, que després la Pilar Mora, ja ho sabem, és a dir, la presidenta de l'associació, va saber que un senyor havia presentat unes firmes al Congrés dels Diputats perquè els homes poguessin cobrar la viduïtat. Aquí va començar tot, explica. Sí, aquí va començar. Ella va dir, si un home ha pogut lograr amb poques firmes que els homes cobrin viudetat, nosaltres comencem la nostra lluita. Així ens va començar tot. I així ens va començar quan vam començar a demanar firmes, sempre i quan, esclar, no teníem diners per poder fer moltes firmes. Així que cadascú que buscava les seves firmes es feia les fotocòpies, cadascú anàvem demanant-ho per un, van tindre algunes institucions que ens van ajudar, com a Caladona, que també ens havia ajudat, però, escolta, així ens ho fèiem, així ens van poder recollir totes les firmes.
750.000 fotocòpies, eh? Sí. És que clar, diu, home, una fotocòpia no val gaire. I 350 d'ajuntaments, perquè anaven per tots els ajuntaments. El Pere va ser incansable. Va ser un home que va treballar, que bueno, ell jo crec que s'aixecava al dematí i ja anava a buscar coses. Va ser, i la Pilar també. Vull dir que es va recollir. Quan anàvem a fora d'excursió, a vegades anàvem amb l'Inserso, doncs cadascú s'enduia la seva carpeta a buscar firmes. Cadascú així. Així vam conèixer la gent de Bilbao, la de Tarragona, així va ser quan vam començar a fer tota una xarxa per poder vam conèixer la de Navarra, que hem perdut el fil, ara ja no sabem per què. No sabeu què ha passat? No, perquè esclar, amb els anys, si no tens molt de contacte, perdó, vam conèixer la gent de Bilbao, la gent de tots, jo amb les de Vigo, així ens vam començar a conèixer que l'Antònia té una bona, i jo també, una bona relació amb la gent de Vigo, que quan hi havia la Pilar també veníem nosaltres a Vigo, també, que va ser ja cap als últims anys quan ja la Pilar es veia fet una mica més gran. Una mica més gran. Clar. 3 anys enganxades totes aquestes carpetes amb les firmes, traient firmes de sota les pedres, però escolta'm, no us van donar ni un duro, no? Explica allò, qui us les guardava, les firmes? Les firmes ens les guardava la Caixa, perquè el Pere i la Pilar vivien en un edifici que era la Caixa, i ens van deixar una sala per poder guardar les firmes, però ni un duro, perquè és clar, la Caixa és molt pobreta i no dona ni 5. O sigui, no, la Caixa ens va deixar, diu, un quarto per guardar els papers, però ni un duro, No, ni un duro. Quedi clar, Llavors, la Caixa de Catalunya, que per això nosaltres ens vam afiliar, ens va donar uns diners que va servir per poder pagar a l'advocat que havíem agafat per anar a Madrid i pagar-li el viatge, perquè és que si no, a més tenia que dir els hem gastat per això, no per anar a dinar ni per anar a sopar, els hem gastat per això. Va ser l'única caixa, la Caixa Catalunya, que ens va donar una petita ajuda. Ara anirem veient alguna foto d'aquesta anada a Madrid. Recordar que l'any 2020, després de 3 anys de recollir firmes, una mica abans d'anar a Madrid, us vau constituir com a associació? Sí, perquè esclar, les firmes les volia portar al poble. No volíem que es polititzés, volia ser el poble. Doncs llavors vam tindre que fer una associació que va ser el mes de juliol del 2000, que van ser 3 persones, que amb 3 persones ja pots fer una associació. I així ens vam poder anar a Madrid. A l'octubre. A l'octubre aneu a Madrid. Mira, ara aquí anirem veient fotos, aquí veiem els autocars. A veure, que ens explica el que els hi va passar amb els autocars, perquè clar, elles van pagar, crec que 25.000 pessetes a l'advocat i tot plegat, i clar, vam anar a dormir. No, primer, abans de sortir, crec que us van cancel·lar l'autocar. Sí, abans de sortir teníem 3 autocars per anar a Madrid. I marxàvem un dimarts, va ser un divendres, que jo vaig anar, perquè les reunions les fèiem a casa seva, no teníem ni locals, no teníem res. I em diu, Juanita, ens han cancel·lat els autocars, dic, em dones permís per demanar un autocar. Tenia una amiga que té una flota d'autocars, truco, dic, Nuri, no podem anar a Madrid, diu, ja el teniu. Vam aconseguir un autocar i així ens vam anar a Madrid. Llavors, esclar, ens vam anar a Madrid molt contentes, perquè em va dir, diu el Pere, diu, mira, anirem el dimarts a la plaça Universitat i els hi tornarem els diners. Dic, Pere, això no ho podem fer. Tenim molta gent que s'ha apuntat, que no els coneixem de res. No podem fer això. Diu, i nosaltres marxarem amb el tren. Diu, i el meu gendre portarà les firmes. Bueno, el Pere ja ho havia organitzat tot. Però al final vau tenir autocar. Llavors vam tindre autocar i el dimarts tots cap a Madrid. Però no vau dormir a Madrid, vau dormir a Navacerrada. A Navacerrada perquè, esclar, el que vam trobar.
Més barato, no? Clar. O més econòmic. Clar. I qui et vas trobar al bar, a la cafeteria? Bueno, l'endemà jo m'aixeco i tenia, no sé si un vici, una afició de fer fotos, que ara ja no els tinc. Però llavors baixo i trobo la Guàrdia Civil. Buenos días, jo, perquè m'han ensenyat a ser una mica educada. Una mica, no us penseu que molt. I llavors digo, el chofer no sabe bien cómo ir a Madrid. Dice, ustedes no se preocupen, los vamos a escoltar. Jo, nenes, la Guàrdia Civil ens escolta, que bé, tu, tots contents. Bueno, arribem a Madrid, que estaven a la plaça de los Nuevos Monasterios, i hi havia els de Tarragona, hi havia els de Bilbao, tots els autocars estaven allà. I nosaltres, jo fent fotos amb tota la gent allà, amb les pancartes i tot, i em ve un policia i em diu, esto está muy bien lo que hacen, porque mi suegra también cobra muy poco. Digo, hombre, lo hacemos para todo el mundo, nosotros es para España, para todo el mundo. ¿Qué autocar es el suyo? Digo, mire este. Bueno, quan arribem a pujar cap al Congrés, allà en una plaça, ens paren, que la Cristina també hi érem nosaltres, i ens diuen, només pot baixar 5 persones, en castellano, 5 persones. Ja tenien els noms, les presidentes, la Pilar, i vostès aquí. Però com és que no podem baixar? No, ens van tindre 2 hores allà tancades perquè segurament que duríem tindre les metralletes per allà, per anar fent pom, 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 saps? Sí, em pensava que eren les vídues armes de destrucció massiva. Exacte, escolta, nosaltres només volíem veure la Pilar com pujava les escales, no volíem res més. Aquí es veu el moment que en aquest cas és la Policia Nacional baixant els feixos de firmes que guardaven els de la Caixa, que només guardaven, i ens ha quedat molt clar. I aquesta entrega de firmes al Congrés dels Diputats va acompanyada, aquí ho veiem, de manifestacions, perquè com deia, aquest moviment que comença a Barcelona s'extén per diferents punts de l'estat espanyol, i aquesta és una de les manifestacions, que sí? Sí, aquesta és una, el nom Monasterio, que va ser la primera que ens vam concentrar. Bilbao, Tarragona, tots allà, esclar, Pamplona també hi era, clar, feien autocars i va ser la primera concentració, perquè era una concentració, no manifestació. Ara ja n'he pres, amb els anys he anat prenent. Ja sap que és una concentració, una manifestació. A Barcelona també, aquí tenim una imatge, que és la Via Laietana. Això és la Via Laietana, una de les manifestacions que es fa de la Via Laietana, baixant. Que la tallàvem, Tallàvem la Via Laietana, mitja Via Laietana, la tallàvem, els que pujaven podien baixar, i amb uns permisos, sempre hem demanat permisos. Aquesta entrega de firmes va acompanyar d'aquest moviment de les vídues, aquesta anada al Congrés de Madrid, d'una forta repercussió mediàtica. Aquí veiem, n'hem triat algunes, això ho teniu tot en el llibre, d'aquest recull de premsa, El Mundo. Aquí veiem les pancartes, 34 anys, una pensió congelada de viudetat, prou ja, volem el 100%, volem viure amb dignitat, no volem caritat, el que anàvem dient. I escolta'm, vau sortir a la contra de La Vanguardia, la Pilar, mira-la. Sí. El Estado roba les viudes, escolteu-me, curt i ras. No, a la Mela li devia posar fàcil la Pilar, per treure el titular. No tothom surt a la contra de La Vanguardia. No, això va ser el principi, això va ser el principi, quan encara estàvem a casa seva. Sí. Abans d'anar a Madrid. Ja vau aconseguir una contra. Ja vam aconseguir que ens féssim un reportatge. Escolta, vam poder lograr una sòcia de Santa Cruz de Tenerife perquè vam sortir a la portada del Garbo. La revista Garbo! Ai, ara m'ha vingut... Us en recordeu del Garbo? Que també feien fitxes de cuina, no sé què era, la meva mare les feia, no? Oi, el Garbo! Doncs ens va vindre i esclar, vam sortir allà i ella es va interessar i encara en truco amb ella, encara parlem, ja és molt gran, està en una residència, però va vindre a Barcelona, la Margarita, vull dir que
Mireu, per una revista vam poder tindre una sòcia. Mira, escolta, a l'octubre van a Madrid, després de 3 anys de recollir aquestes 750.000 firmes, pràcticament sense ajuda, s'ho fan tot elles. A l'octubre entreguen les firmes i la resposta arriba, a l'octubre del 20, arriba al 2021, a mitjans de 2021, i la resposta de Madrid quina és? O del Congrés? Que estaven arxivades. Carai. I tants mesos per dir això? Home, és que és molta feina, això. Escolta, entremig hi ha les vacances, ve Nadal... Escolteu, la gent s'ho ha de pensar per treballar, home. Llavors és quan decidiu que el 25 de cada mes us manifestareu a la plaça Sant Jaume de Barcelona. Bueno, us manifestareu o us concentrareu, no sé què dir. Bueno, ara ens concentrem, Vale. però llavors ens manifestàvem, la primera va sortir de la plaça Urquinaona, que molta gent va vindre, jo encara conec, després perquè van dir-ho, que ni sabia que venien ni res, i va ser un èxit. No sabíem ni com se feia una manifestació. El Pere, la policia, encara li van dir, mira, hi haurà algú que vigilarà per no sé què. No sabíem res, no portàvem ni micròfon, no portàvem res, nosaltres feliços allà, tu. El 25 per què? Perquè molta gent potser us pregunteu per què el 25. Perquè vam triar aquest dia per anar a Madrid i sempre ha quedat el 25. És el dia que vau anar a Madrid i és el dia que continueu. Antònia, tu vas arribar més tard a l'associació, tu a Madrid no hi vas anar, però molt poc més tard, no? A la primera manifestació. Ja hi eres, aquesta... De la plaça Urquinaona, aquesta ja hi era. Ja havia recollit firmes també. Però vas arribar amb prou temps per conèixer un personatge, un secretari de la Seguretat Social, crec que era... No, és que això s'ha d'explicar, ara ho veureu. Un del senyor Granados era? Sí, Granados. El senyor Granados. Això va ser al cap d'uns anys. Expliqueu això del senyor Granados. Va ser ja al cap d'uns anys, quan anàvem als congressos, que feien congressos de viudes de Terrassa i de Vigo, i aquest va ser a Vigo. I hi havia aquest senyor Granados que deia que érem la gota malaia, que sempre demanàvem i que sempre... I aquest va ser el que va dir lo de la dona... Explica què va dir, explica-ho. Sí, quan vam dir que demanàvem que pugessin la pensió de viudetat, va dir jo cobro 6.000 i la meva dona 4.000. Com vol que pugem la pensió de viudetat? O sigui, així de clar. Quan hi havia vídues que eren de pescadors que cobraven 200 euros. Allà a Vigo... Jo almenys que haguessi callat. I Catalunya, totes les catalanes vam aixecar el braç, però el micròfon no va vindre amb nosaltres. Perquè li volíem dir, escolti, no compari, que vostè està cobrant molt. I escolta... Rosa, Isabel, trenquem ara una mica aquest debat, no? Això que els hem de fer amb aquestes dones, perquè devia ser l'únic home que devia haver per allà, que dius, per dir això ja podia haver callat aquest senyor secretari, no? No, o sigui, allà anaven moltes autoritats. Sí, aquest era el secretari de la Seguretat Social, però anava a l'alcalde de Vigo. Era algú important que es va permetre el luxe de fer aquesta observació davant unes dones amb una precarietat. Què en podem dir d'això que va fer? Un abús de gènere, edatisme perquè eren persones grans, totes aquestes coses que van lligades. Perdona, si em permets, és que ara m'ha recordat el senyor Granados que jo portava un cas de les pensions, no era de viudetat, era d'altres coses, i li vaig dir allà, i llavors ell va dir, oi, és una espinita que tengo clavada en el alma, i em va dir, mándemelo todo, li vaig enviar l'expedient, després també li vaig fer amb un altre, em van dir que sí, que ho estaven, i al final vaig anar directament al director de la Seguretat Social d'aquí. Li vaig escriure, dic que el senyor Granados m'ha dit que es posa en contacte amb vostè, em va dir primera notícia. O sigui, ni l'un ni l'altre havien fet res. Després d'enviar tot l'expedient i tot... Com diria la Lupe, era puro teatro, no? Lo del senyor Granados. Exacte. Aquest senyor Granados... Ara buscaré la foto, a veure si surt al Google, per veure-ho, perquè vam estar una estona conversant del senyor Granados. Però fixeu-vos que moltes de les coses que
que han sortit amb el relat. De les 4 dones que avui tenim aquí, edatisme, soledat, sabem que l'esperança de vida que tenim a l'estat espanyol, les dones sobretot és de les més llargues d'Europa i del món, viuen una mitjana de 5-6 anys més que els homes, això vol dir que tenen molts números per estar soles, molts anys de la seva vida, això si és que han triat tenir parella, company o companya, vull dir, això queda clar. Precarietat i gènere, com hem vist, que estava relacionat, i també aquestes noves generacions, que moltes vegades diem, ostres, sentim relats de dones que han passat fa molts anys i ho comparem amb el que passa avui i estem allà mateix. Jo no sé si teniu igual, aquesta sensació, vam parlar de la gent jove, de tot el que hi ha ara, també dels estereotips, del que passa a les xarxes, del que hi ha... Nosaltres des de Mirada és un tema que ens preocupa moltíssim, sobretot mirant per endavant. Nosaltres hem fet la vida, continuem, després ara ens tornem a trobar després del Covid, que ha sigut bastant complicat, sobretot perquè som gent gran i la majoria vivint soles i amb por. Aquest ha sigut un tema i ara quan ens hem retrobat una miqueta, es nota moltíssim. I ens preocupa molt el canvi generacional, vull dir, què ens pot passar més enllà, què pot passar amb la gent jove que ve darrere. Vull dir, vosaltres teniu continuïtat, hi ha gent que està amb vosaltres per continuar o nosaltres mateixes dintre de Mirada de Dona. La nostra som gent gran i grans dones, però som gent gran, aleshores no tenim recanvis generacionals i veiem amb preocupació les situacions com es donen avui en dia. Jo mateixa visc davant dels salesians i veus els nanos joves que surten, que la manera com es dirigeixen a les nenes, avui en dia encara es miren els nois, els hi miren, a veure, no tothom, però moltes vegades es miren, els hi controlen el tema dels telèfons. És una miqueta la por que tenim de que no veiem no la majoria, però no veiem una generació que vinguem a darrere perquè ens pugui recolzar. Qui hi haurà després de vosaltres? Ara els traslladem aquesta pregunta. Ha estat el tema de la Covid. La Covid, a més crec que comentaves que de les dones que éreu abans de la Covid a les que sou ara a l'associació, que costa, i parlaves de la por, aquesta por sobre les dones soles, grans, que no sé si és la por que tocava infondre o és una por exagerada que fa que ara moltes d'aquestes dones tinguin por fins i tot de sortir de casa, i això la por et limita, la por injustificada el que fa és posar-nos cadenes, i tu ho comentaves això. Fixa't que durant la pandèmia estava tot molt enfocat de cara a les persones grans. Les més febles i tot érem les persones grans, les que érem més propenses a poder morir. Ja no parlem de la gent que estava en residències i que els hi va tocar, però fins i tot els que estàvem a casa, doncs la por estava dirigida cap a nosaltres. O sigui, dona la sensació com que no tinguéssim una sortida, érem els més vulnerables i això ha fet que moltes dones, en el cas nostre concretament, de ser una 70, 80 que havíem arribat a ser, avui dilluns concretament tenim l'assemblea i han comptabilitzat unes 64 persones i encara n'hi ha algunes que deleguen el vot perquè no es veuen encara de venir. Llavors jo penso que ha fet molt mal mentalment també. Hi ha molta gent acovardada. I tant. Voleu dir alguna cosa? Ara us preguntaré jo pel futur, però sí que el tema de l'edatisme, la Isabel ens explicava, perquè tu, Isabel, sempre t'has dedicat al sector cosmètic, has sigut comercial autònoma i va arribar un moment en què la situació per la crisi i tot plegat es va fer insostenible, és a dir, havies gairebé de pagar per treballar, no? No, gairebé no. Havies de pagar per treballar i amb 62 anys vas intentar anar a buscar feina de lo teu? Abans. Quan ja veia que havia de pagar per treballar, vaig començar a buscar. Jo no em volia jubilar, jo volia treballar als 65, als 66, als 67, em trobava bé de salut, em trobava bé, m'agradava la feina, però em van obligar, no vaig tindre cap altre remei perquè jo volia
deixar de ser autònoma i treballar fins als 65 o més. I no posava cap sou, no posava horari. Aquella pregunta que fan a les meves filles, et penses quedar embarassada, tampoc me la podien fer. Encara la fan, aquesta pregunta de si vols quedar embarassada. És molt fort, A més, jo deia, pues em teniu un mes de prova, no? El problema no era els encarregats o les encarregades de les botigues que m'agafarien ja, és que jo a Recursos Humans, o quan doni el teu currículum, o quan passi ja, veuran el perfil d'edat i no t'agafaran. Això als 59, als 60, als 61, als 62, llavors és una impotència perquè és tan hipòcrita la societat, els governs que t'estan dient treballa fins que puguis i el que vol fer-ho no pot, no el deixen. Tu et vas acabar prejubilant-te un parell Als d'anys abans, 63 Però... i amb 35 anys cotitzats, com que vaig prejubilar perquè la societat em va obligar, doncs em van descomptar de la pensió. Sí, d'això se'n diu edatisme, i sobretot el patim les dones, més que els homes, però amb totes les edats, segons quines feines. Jo, amb la meva feina, vaig treure l'any de naixement del currículum, tot i que jo no tinc cap problema, però subtilment em demanen quin any vas néixer? Llavors ve, ai, no ho sembles, què vol dir que no ho semblo? Escolta'm. I si ho semblo? I si semblo que en tinc més? És important per la meva feina tenir certes coses? Doncs això continua passant, igual que va passar a la teva filla, que li van preguntar 30 i pocs anys si tenia pensat tenir fills o filles. Això molts homes no crec que els hi preguntin, tot i que es poden demanar baixa per maternitat. Si pensava quedar-se embarassada en els pròxims 2 anys. Clar. I ella es va aixecar i se'n va anar. El futur de les associacions com la vostra, aquestes dones que van fer el parèntesi del Covid, obligat, però que el 25 de cada mes continueu, ara sí, estàtiques, no? Ara no en manifestació, en concentració. Ara concentració. Però dèieu que potser us aturareu, perquè us feu grans i que costa mantenir tot això. Aviam. Ara fa un moment ho parlava amb la Joana. Veiem tota aquesta gent, farem una cosa, al mes d'abril farem encara la concentració. Encara la fareu? Encara. I aviam quanta gent ve, perquè les 2 últimes hem sigut 9 persones, que no podem ni obrir la pancarta. Si al mes d'abril aconseguim que sigui una bona concentració encara, continuarem. I si no, dèieu de fer-ho només amb dates assenyalades. Exacte, si no ja farem un pensament. Però escolta'm, vosaltres formeu part del Consell de la gent gran de Barcelona, dèiem allò del relleu que costa i dèiem allò... Ella es diu, nosaltres no tenim xarxes socials i tot plegat, però escolta'm, un grup de Facebook estaria bé, no? Ho provarem. Que partís del Consell, que ho recolzés, que fos un punt de trobada, no? Dius, home, ja que no pots sortir, hi ha moltes dones a Facebook de la vostra edat també. Ara encara ens comuniquem amb algunes per WhatsApp. Sí, el WhatsApp encara algú en té, però Facebook a la nostra edat costa molt de tenir-ho. I llavors, no ho sé, esclar, costa perquè moltes, no tenen ni el telèfon adequat, perquè s'han fet molt grans. I mira, una anècdota, l'altre dia la meva filla em va trucar i em va dir estem fent un treball, estem en una escola de nens amb problemes, i diu estem fent un treball, a veure com es diuen els avis, els besavis, com d'això. I em diu com es deia el nostre besavi, i jo li vaig dir, apuntar, pum, pum, pum. I un nano, que té nanos de 15, 16 i 17 anys, diu, tu madre tiene WhatsApp? Dice, claro. Dice, pues mi abuela no tiene nada. Això està molt bé. La meva mare en té 75 i té Instagram, Facebook, està tot arreu. No sap com està l'Instagram, però també hi està. Devia fer acceptar en algun moment. Però la veritat és que us vagin al darrere aquestes generacions, que han hagut d'aprendre i ho han fet i es llancen i allà es troben
i s'expliquen moltes coses. Escolteu, abans de la traca final que tenim preparada, perquè us hem preparat una mica de traca final, deixem que pregunteu el que us vingui de gust o que opineu, perquè aquí tenim unes quantes dones també del mocador verd que també formen part de tot aquest moviment i d'aquesta lluita de 20 anys. I tenim també les filles de la Pilar, que no sé si tenen ganes de dir-nos alguna cosa. Tenim el micròfon, qui té el micròfon? Allà, tenim la companya amb el micròfon. Si algú vol dir alguna cosa, aixequeu la mà, mira allà, ja tenim una mà aixecada. I una altra, molt bé. Us portem el micròfon, ens digueu el vostre nom i endavant. Si us aixequeu, si podeu, si us aixequeu us veurem millor. Me va a costar un poquito levantarme, pero lo voy a hacer. Vale, perfecte. Bien, soy Lucas Juan Matilla. Yo felicito todo el trabajo que se está haciendo, pero he notado la falta de... Baixem un segon, baixem una mica el volum del micròfon. S'acopla, sí. L'hem pogut... Sí? A veure? Ara. Baixa una miqueta més el... No. S'acopla perquè deu bé... No sé què passa. A veure, tornem-ho a provar. Sí? Ara. Sí. Bien, repito, soy Lucas Juan Matilla y yo soy un superviviente de la pandemia, de la otra de la que no se habla, de la pandemia de la polio del 40. Aún hay muchos supervivientes, aún somos muchos. Entonces he notado aquí, en este sentido, que no se ha hablado de las donas con discapacidad que normalmente cobran, bueno, todas las personas con discapacidad cobramos menos incluso que las mujeres. Estas personas no se ha comentado nada de ellas. Creo que tienen muchos problemas en los trabajos y los encuentran que es difícil, solamente el 33% de las personas con discapacidad encontramos trabajo. Y he encontrado este fallo, para mí, que no se haya hablado de las donas con discapacidad que tienen todos sus derechos. Solamente quería esto solo. No me quiero alargar más. Gràcies a vostè per intervenir, efectivament, però endavant. Yo le quiero decir que sí que contamos con ellas, porque la mujer que es discapacitada normalmente no es viuda. Y claro, habíamos siempre trabajado para las viudas, pero la persona que es discapacitada, tant que sigui dona com que sigui home, també nosaltres se'ls recolzem. Jo estic molt amb aquestes persones. El que anava a dir és que, clar, avui el que fem és parlar dels 20 anys d'aquesta associació, d'aquesta lluita per les pensions dignes de les vídues. Potser aquest no és el lloc, no és que no pensem en totes aquestes persones, però vull dir, potser no és el fòrum avui per parlar de tot plegat, però evidentment sí que aquestes dones han sigut sempre a la seva lluita molt acollidores, i és veritat, sempre heu obert els braços a tothom. Tenim una altra veu demanada, endavant, el seu nom? Hola, em dic Conxita, tinc 80 anys i fa 20 anys, de fet també em vaig incorporar a les dones, al mocador verd, a la manifestació d'Urquinaona. És quan em vaig trobar amb amigues i amb tots els problemes que teníem. Aleshores, primer diem a aquest senyor que si està discapacitada i està vídua, també traurà profit d'aquesta lluita que estem fent, intentem guanyar. Aleshores, bé, s'està parlant de fa 20 anys com si fos, i total, només fa 20 anys. Només fa 20 anys, que és que sembla que estem parlant del que es passava aleshores. Les que deixaven de... Sí, les que es casaven, no és que deixaven de treballar perquè volguéssim, és que ens obligàvem. Era el costum, era la normalitat d'aleshores. No podien seguir treballant. Amb el temps, amb una miqueta de sort, s'incorporava a la feina laboral, però no podien. Aleshores s'agafaven, gent que s'agafaven, i no cotitzaven per nosaltres. No és que no volguessin, o sigui, tot això ha anat sumant tots els problemes que hem tingut ara, aleshores. Aleshores, què demanem? Que estan dient el 25 de cada mes ens reunim. No cal ser viuda, no cal ser vidu, no cal ser gran, no cal ser jove. Tothom podria venir a la plaça Sant Jaume el dia 25 que pogués i ajudar-nos perquè serà una lluita per tots.
serà un benefici, perquè nosaltres ja som grans i anem desapareixent. D'això s'estan aprofitant, que les que estan lluitant ara, d'aquí 2 dies ja no hi serem. I aleshores, doncs, entre tots ho podem fer tots. I tant que sí, aquesta lluita és de tots i totes, i no cal ser vídua, clar que sí. Ni portar el mocador verd per poder venir a aquesta concentració. Algú més vol dir... Endavant. Sí, em dic Josep Guinot i formo part d'una plataforma en la qual també són membres les dones del mocador verd. Aquesta plataforma es va formar fa 10 anys i uns dels primers que es van apuntar van ser elles. Jo el que voldria destacar és que estem en una societat en què som plurimarques, o no sé com ho voldríem dir, però estem apuntats a tot arreu. Formem part de moltes coses i ens trobem els mateixos a moltíssimes organitzacions. Llavors, per molts homenatges que es facin, sempre ens deixarem algú. I s'hauria de donar molt de valor a aquestes petites organitzacions que lluiten per coses concretes. Jo no tan sols agraeixo el que s'està fent amb les dones del mocador verd, que s'ho mereixen, però també al mateix temps intentar-ho recolzar al màxim, sobretot amb aquest principal problema que hi ha de cara a un futur. Gràcies. Moltes gràcies. Ara no va el meu micròfon, que sento que això puja i baixa, però teníem un altre... Penseu que la taula de so va tota sola, no sé què ens està passant, Vull dir, no és que la Carla toqui res, però a veure... Carla, baixa els volums. A les 11. El 25 a les 11. A veure, hi havia una altra mà demanada aquí, una altra mà, i aquí davant una altra. Som-hi. A veure si va el micròfon i si no, treure la veu. Tot a fora. Vinga, endavant. El teu nom, sisplau? I els demano que per favor que no deixin de concentrar-se. Per favor, no ho deixeu, perquè si ho deixeu s'acaba una època i no pot ser. Aquesta lluita té que continuar. Jo sempre que puc hi vaig i els hi comento a la gent que conec i elles que han sigut sempre tan reivindicatives i que ens ajuden a tots, a totes les associacions i a tots els sindicats que els hi demanem, doncs jo els hi demano a elles que per favor que no ho deixin. Joana i Antònia, ja ho veieu, No ho podeu deixar, això, moltes gràcies. Està en les mans de tots. Si veniu, continuarem. Doncs està a les mans de tots. Hi havia algú més que també volia parlar, una de les filles de la Pilar, li podem donar el micròfon. Endavant. Bueno, amb tot això que dèieu d'aquell senyor que estava una mica enfadat, que el meus pares... Enfadat no està enfadat, no. Que el meu pare, Pere, i la meva mare Pilar, no eren viudos, van estar treballant molts anys. Passa que es pensen que si eren viudos la gent ha d'anar només la gent viuda, no. Podia anar tothom, perquè tothom té pares, tothom té mares, tothom té àvies, tothom té tietes, o sigui que has de pensar també en ells, que existeixen i un dia els arribaran. O sigui que gent jove pot anar perfectament. Bueno, a més això ho he de dir. Un aplaudiment Gràcies. a vosaltres. Això demostra el que dèiem, no? L'empatia, la solidaritat, no cal ser vidu, no cal ser viuda per anar a la concentració, no cal ser gran, ni tan sols per anar a aquesta concentració del dia 25 de cada mes. Si no hi ha algú... Sí, és veritat, aquí al davant tenim una petició. El micròfon, a veure, o sense micro directament aquí davant. Som-hi. I ja és l'última... Jo baixa els micròfons perquè això és com terrible. Sí. Una percepció que trec, i per això estic molt content d'aquest debat que s'està portant avui, és una
tant que sí, Juan, moltes gràcies Gràcies. des d'aquest Consell. Escoltem, hem d'acabar i vam pensar com acabaríem, com podíem acabar l'acte d'avui. A veure si tanquem el micro aquest que xiula, aquell micro tanquem-lo. D'acord, els altres esperem que funcionin bé. Doncs ens preguntàvem com acabar l'acte d'avui. Dic, escolta'm, llegim l'últim manifest, perquè a més quan vam fer, ara els hi reparteixo, que hem preparat una mica de performance per acabar, perquè dèiem com podem acabar el que hem fet avui, i ella recordava, escolta'm, diu, un dels millors manifests que hem fet és el de les putades, no? Això va sortir l'altre dia, escolta'm, el de les putades, què és això? És l'últim manifest, el del dia 25 de març de 2022, no està en el llibre. Per això us el llegim. No, ja he vist aquí tothom buscant-lo, per això ho fem, perquè em diu, home, jo vaig dir el de les putades, no em sona. És una revisió, ara us ho llegirem i ho veureu també en pantalla, i llegim aquest últim manifest, ho farem de manera coral i les putades sortiran en pantalla, aniran sortint. No patiu, avanço, a veure, aquesta és la primera. Mireu, llegeixo el manifest, que no surt al llibre, que diu, aquest mes hem celebrat el Dia de la Dona amb molts actes festius, malauradament entristits per la tragèdia de la guerra d'Ucraïna i per la terrible xacra de la violència contra les dones, que continua avançant. La nostra associació té aquest mes una celebració especial. El dia 30 es fa l'acte de presentació del llibre que ha editat el Consell Assessor de la Gent Gran de l'Ajuntament de Barcelona amb la nostra història i un recull dels manifestos que al llarg de 22 anys hem anat llegint en aquesta plaça. D'entre tots ells n'hem escollit un que es va llegir el 25 d'abril de 2014, que aquest sí que el teniu al llibre, i que es basava en una entrevista que li van fer a l'escriptor Antonio Gala, en què li preguntaven què era una putada. I ell, entre d'altres, va considerar que putada és comparar la jubilació d'un diputat o diputada amb la d'una vídua. Qui més ara? Putada és la quantitat de diners destinats a sostenir els partits aprovada pels mateixos polítics que viuen d'ells. Putada és que a un polític no se li exigeixi superar una mínima prova de capacitat per exercir el seu càrrec, i no diguem intel·lectualment o cultural. Déu-n'hi-do, Els polítics s'ho agafen en filosofia i les polítiques riuen, Continuem amb les putades. Putada és que un ciutadà hagi de cotitzar 35 anys per percebre una jubilació i els diputats tinguin prou amb 3 o amb 6 anys, segons el cas, i que els membres del govern, per cobrar la pensió màxima, només necessitin jurar el càrrec. Em van dir moltes més, però nosaltres avui volem afegir una altra. Putada és el que les vides que van cotitzar 15 anys i cobren una jubilació de misèria no tinguin dret al complement a mínims i sobre no els hi hagin no els hi pugin la base reguladora de la viudetat al 60%, com la tenen les que no cobren cap altra pensió o tenen rentes de capital. Per això tornem a sortir al carrer i tornem a cridar: Volem pensions dignes, no demanem caritat. Moltes gràcies. Gràcies a totes. A la Rosa Bové, a l'Isabel Caballero, a l'Antònia Hernández i a la Joana Torroella.